La comarca del Pla de l'Estany tindrà un equip més a tercera catalana de cara a la propera temporada 2023-2024. Futbol Club Serinyà i Club de Futbol Camós es veuran les cares dissabte vinent per intentar culminar la temporada històrica que estan signant amb el premi majúscul de l'ascens de categoria. El derbi comarcal a la final del play-off d'ascens a tercera catalana serà possible després que els dos conjunts superessin la primera eliminatòria deixant fora els seus rivals garrotxins, el Sant Pere Màrtir i la Canya. El Futbol Club Serinyà, que havia acabat la Lliga com a segon classificat i que, per tant, té factor camp a favor en tot el play-off, li tocava rebre la visita del Joventut Sant Pere Màrtir, que havia acabat cinquè. Els dos precedents d'aquesta temporada entre els dos equips tenien color blau i negre. A Serinyà hi havia hagut triomf local per 1-0 i a Olot s'havien tornat a imposar els Daniel Congost per 2-5. En aquesta ocasió, el context de l'enfrontament era sensiblement diferent per la seva transcendència, evidentment major que el d'un simple partit de Lliga. En aquesta ocasió, els 90 minuts, o més, si eren necessaris, eren determinants perquè qui perdés quedava fora de l'ascens. És per això que el municipal de Serinyà presentava dissabte un aspecte de gala amb moltíssims aficionats que no es volien perdre aquest play-off històric. El factor emocional va passar en tots dos equips poc acostumats a disputar aquest tipus d'eliminatòries. Hi va haver molts nervis durant tot el partit que en molts moments es van traduir en errades i en accions massa precipitades. Va ser un partit equilibrat, intens i on van predominar els duels individuals i les segones jugades, més que no pas un joc fluid i vistós. En el còmput general, el Serinyà va dominar més que el rival i va ser mereixedor de la victòria, especialment gràcies a la pilota aturada i a la seva major contundència i efectivitat a les dues àrees. El central Tari avançava als locals al llindar del descans amb un d'aquells gols anomenats psicològics i abans del quart d'hora de la represa, l'An posava molt de cara a l'eliminatòria amb el 2-0. Tot i que el Sant Pere Màrtir va oferir una molt bona imatge i que va tenir 15 minuts molt bons a cada part, no va poder superar la que ha estat la millor defensa de la Lliga, la del Serinyà. D'aquesta manera i després del triomf en remuntada inclosa del Camós al camp de la Canya, dissabte vinent a les 4 de la tarda ens espera un derbi comarcal per decidir qui jugarà l'any vinent a tercera catalana. El partit es jugarà al camp del Serinyà.